camina amb pas ferm i decidit. Fa 3 anys que estudia Educació Social a la Universitat de les Illes Balears i, malgrat sembli mentida, tot just en fa 4 que va patir un greu trastorn de la conducta alimentària. En Joan Pere va ser víctima d'un període de canvis en la seva vida, però, sobretot, va ser víctima de la pròpia autoexigència. Volia ser el millor estudiant, el millor pare, el millor fill, el millor amic, i tot això em va estressar molt, tenia molta pressió damunt, i va arribar un moment que el meu cor va dir basta, el meu cap va dir basta, i ho vaig pagar en sota la alimentació. Tenia rebuig en el menjar, no hi havia manera de que m'entrés, me posaven el plat davant, i no hi havia manera, no hi havia res que me fes talent, no volia emagrir-me, era el meu cos que va reaccionar d'aquella manera d'antes de menjar i jo era conscient del que m'estava passant, però no hi havia manera d'intentar-ho canviar. Jo intentava superar, xerrava molt, escrivia, intentava reflexionar, però era tornar a posar el plat davant i tornar a venir el malestar personal. Després d'unes proves mèdiques va haver d'ingressar a la unitat de trastorns alimentaris de Son d'Ureta. Sempre he intentat mostrar la meva millor cara, però hi ha hagut moments que realment ho he passat molt malament. Pesava 46 quilos. Amb el temps va recuperar pes, però el més important és que va descobrir una nova passió. Em vaig donar compte que la meva vida estava totalment desestructurada, no sabia com podia canviar, millorar, avançar, i vaig veure que relacionat amb alimentació, nutrició, esport, s'estava aquest món del fitness. Vaig començar a entrenar a casa en 2 mancuernes, una estorilla, tenir-ho tot planificat, tenir una dieta, tenir uns horaris. Me va estructurar la vida, estava fent esport, estava començant a estar bé, i va ser el moment que vaig voler donar la següent passa. I aquesta passa va ser visitar Xisco Serra, un referent del culturisme a les Balears. L'havia conegut al trofeu Ciutat d'Alcúdia de culturisme. Aquell dia, en Joan Pere va prendre una decisió. Volia deixar de ser espectador per convertir-se en protagonista. Record perfectament aquest dia quan vaig arribar a casa meva que vaig dir jo un any de la meva vida vull pujar allà damunt perquè se sap que és una experiència fantàstica. I va ser després que ja em vaig posar en contacte amb en Xisco i a base de feina i de fer les coses bé, enguany ja he pogut pujar. Vàrem parlar del seu cas singular i va ser per jo tot un repte com a entrenador i com a coach, i la veritat és que també ha estat molt fàcil fer feina amb una persona que per lo jove que és una persona molt disciplinada. D'aquesta manera 2 i 2 són 4 i les matemàtiques sempre quadren. I aquí està els resultats, no tant a nivell físic, sinó també, sobretot, a nivell emocional. El canvi que ha fet ha estat excepcional. I tot gràcies a l'esport. Sempre ho diré i ho dic, que aquest esport m'ha curat. Avui te l'has guanyada, tio. Molt bé. No deixis de caminar.